En realitat aquesta idea la tenia envoltant el camp des de fa temps, des de fa molt de temps, com altres tantes coses, no? Va arribar el Covid, que ho va dinamitar tot i bueno, la feina i l'atenció la van focalitzar cap a altre lloc, però ara recentment un dia que estaven reemprendre ara, que sembla que torna a tirar cap endavant tot una mica el tema de les elaboracions, ho van pensar, i tal qual, sincerament, vaig agafar el telèfon, vaig trucar primer a Joan, perquè és l'ànima, és la fàbrica, sense ell això seria impossible, i res, en menys d'una mitja hora, si fa o no fa, estàvem parlant junts i en 2 minuts ja estava direct cap endavant. Tal com vaig arribar a casa, vaig trucar a l'Alberto Sicario i Eduard de la Rambla i la resposta va ser immediata i absoluta. Com suposo que ha explicat el David abans, doncs ell va venir, va explicar la idea i ens vam posar d'acord en res, en 1 minut, i la veritat és que una idea molt xula, fer una cervesa nova i res, encantat de treballar amb ells i de provar això, a veure què sortia. A part, tots 4 som gent amb experiència, vull dir, sabem què volem fer, què no, vull dir que bé. En teoria, en 1 mes pot estar llesta, no? Hi ha diversos detalls i cosetes, però sí, en 1 mes pot estar almenys els primers barrils, però poden sortir com a prova, però sí, estaran llestida en 1 mes i mig com a molt. A partir d'aquí, que es van reunir-nos i van parlar de fer una col·laboració, sortia el problema aquest, quin tipus de cervesa farem. El més fàcil era fer una cervesa que no tingués ninguna relació amb cap de les 4 cerveceres i a partir d'aquí buscar un producte que fos reconeixible, fàcil de beure, amb una mica de complexitat perquè no es veiés que és una cervesa qualsevol, i a partir d'aquí van treure la Blonde Ale, que és una cervesa de tipus belga, amb unes complicitats que tothom coneix, que tothom té un referent i és fàcil de beure i agradable per tothom. I després de la primera reunió que vam tindre els 4, vam decidir que podríem fer una cervesa cada any per les festes de maig. Seria un estil diferent cada any i aquest any ja arribaven tard ja per fer-la, però vam decidir treure a l'estiu per també rodar-nos entre els 4 i veure com podien funcionar, però la nostra idea és treure per les festes de maig cada any una cervesa diferent, d'un estil diferent, que anirem adaptant-lo una mica cada any als gustos del consumidor i poder ser un referent per les festes de tindre una cervesa pròpia de Badalona. Sí, bueno, podria ser un terç, típic, la mitjana serà un botella de terç, i la farem amb terç i amb barril. Llavors, en barril es podrà trobar aquí a Catalan Brewery i a Quatre Pedres, i en botella a tots els establiments que el vulguin de Badalona. Bueno, l'etiqueta tenim diversos bossetos fets, però volem que sigui una etiqueta senzilla i que transmeti clarament el nom que li hem donat. Eugènia, la ben nascuda. Vam escollir aquest nom perquè etimològicament Eugènia vol dir la ben nascuda i era a l'inici d'un projecte. I llavors li hem donat aquest nom, Eugènia, la ben nascuda. I l'etiqueta serà una etiqueta, vull dir, a la qual es vegi molt clarament el nom i el concepte que volem transmetre i els 4 que formem part del projecte.